Un dia vam parlar sobre la importància de les portades dels llibres i en concret dels títols, de com posar títols als llibres. Avui parlarem sobre els inicis dels llibres, que és tan o més important perquè el següent que llegirà el lector, el següent a continuació del títol i qui és l'autor, és l'inici del llibre. Doncs comencem per parlar què ha de tenir un inici d'un llibre. Què ha de tenir un inici d'un llibre és molt fàcil, perquè segurament vosaltres començareu la història per on digui l'estructura o per on us faci il·lusió. I em sembla molt bé. Però heu de començar a pensar en el lector, que no està ficat com vosaltres des de fa 3, 5 o 10 anys en aquella història, que no porta els personatges enganxats a l'esquena, que no en té ni idea de tot aquest món. Llavors, una persona que no té ni idea del món que tu vols transmetre, què necessita per començar un llibre? Molt fàcil. Necessita el protagonista, necessita l'espai on passa l'acció, necessita el temps, el moment històric, o moment del dia, o moment temporal de l'any en què passa l'acció. I finalment, molt important, el patró que trencarem. Com diu el Margaret Atwood, que m'encanta, diu: la història comença quan es trenca un patró. El patró pot ser terrible, no? Pot ser que a una persona li vagi la vida molt, molt malament i de cop i volta guanya la loteria. Podria ser la loteria de Nadal, no? Ara que estem a aquestes dates. Però pot ser un patró, una persona que li va tot molt bé i de cop i volta ve un huracà o una cosa interna, també poden passar. Però en qualsevol cas és un patró de les coses van d'una manera i de cop es tallen. Doncs al principi del llibre has d'explicar el personatge, l'espai, el temps i quin és aquest patró que trencarem. I això no a la 15a pàgina, sí? A la primera pàgina. En el primer paràgraf ja hi ha d'haver el màxim d'informació perquè el lector molt ràpidament ja se situï. Dit això, que és què ha de contenir un bon inici d'un llibre, anem a parlar de quins tipus d'inici dels llibres podem trobar una mica en la literatura universal i així a veure si us donen idees. Un inici molt clar és agafar aquestes 4 normes que us he dit, és a dir, personatge, espai, temps i patró, i llavors ja a continuació vindrà el desencadenant i fer-ho, no? És el cas, per exemple, d'Emma, de Jane Austen. Si llegeixes el principi d'Emma, doncs diu: Emma Woodhouse, bella, inteligente y rica, y con un hogar agradable y un temperamento feliz, parecía reunir muchas de las mejores bendiciones de la vida. Llevaba viviendo cerca de 21 años en este mundo sin nada apenas que la agitara o la molestara. Tan. I a partir d'aquí comença l'acció. Fixeu-vos com ens situa molt bé la persona, la protagonista, com és, com se sent, i a partir d'aquí doncs, com es trencarà tot plegat. Molt bé. Aquesta seria una manera senzilla de començar i molt efectiva, perquè identifiques el lector directament amb el protagonista. Una altra opció molt bona és, fixeu-vos que aquesta sobretot se centra molt en el personatge, centrar-nos en l'espai-temps si és molt estrany. Imagineu que feu una obra de fantasia o una obra de ciència-ficció o una obra que passa en un espai-temps estrany o curiós. Doncs començar per aquí és important perquè ajudes al lector a situar-se, que això no serà una història habitual. Per exemple, tenim 1984 de George Orwell. Com comença? Molt interessant. Diu: era un día luminoso y frío de abril y los relojes daban las 13. Molt bé, no? Perquè els rellotges, que jo sàpiga, no tenen les 13 hores per donar. Per tant, ja t'està dient: ei, això és una història que no passa en el teu món, no és un món normal, és un món on passen coses diferents. I a continuació, Winston Smith, segona frase, i ens diu el nom del protagonista, d'acord? Aneu-vos fixant. Con la barbilla clavada en el pecho, en su esfuerzo por burlar el molestísimo viento, se deslizó rápidamente por entre las puertas de cristal de las casas de la Victoria, aunque no con la suficiente rapidez para evitar que una ráfaga polvorienta se colara con él.
Què ens diu aquí? A part de parlar-nos d'una cosa que no entenem i que haurem d'entendre durant el text i que serà important, que són les cases de la Victòria, a part d'això, quan es fica, entra una ràfaga de vent, molt interessant. Aquest vent és, podríem dir, un indici del que passarà, és a dir, tot el que es trencarà, aquest patró que es trencarà. Per tant, 1984 ens parla del protagonista, però no ens fa una descripció tan exhaustiva com Emma. Ens parla sobretot de l'espai-temps en el qual viu el protagonista i que serà molt important per la història. Molt bé, per tant, tenim descripció de personatge per començar, descripció d'espai-temps anomenant el protagonista. Quines altres maneres tenim de començar? Una molt important, que és començar per al que és el centre de la història. Tu de què vols parlar al teu llibre? I llavors comences per aquí. Clar, començar per aquí moltes vegades vol dir que no tens per què escriure a l'inici, al principi, que escrius el llibre, perquè pot ser que quan comences a escriure el llibre no sàpigues exactament quin és el centre, quin és el cor de la història. No? Tu comences a desenvolupar una història i se't va creant mentre la vas escrivint. Però després tornes enrere i al final, quan ja l'has escrit tot, ja saps de què estàs parlant. I llavors és quan pots escriure al principi. No? Tenim aquesta història de la Claire Kendall, que m'encanta, és la meva directora de tesi i me l'estimo moltíssim, que es diu Sé dónde estás, és un thriller molt trepidant, no el pots deixar fins al final, i comença així. Diu, és un diari, per tant, lunes 2 de febrero, 7:45 de la mañana, y llavors, eres tú, por supuesto que eres tú, siempre eres tú. Alguien me está dando alcance y me vuelvo y eres tú. Sabía que serías tú, pero aún así pierdo el equilibrio sobre la nieve helada. Me tambaleo. Tengo mojadas las medias por la parte de las rodillas. Mis mitones están empapados. Evidentment és un thriller. Al centre d'aquesta història, com molt bé veiem, és un assetjament. No? Llavors hi ha una altra persona que està a sobre de la protagonista i que en ella li genera aquesta constant sensació de que algú la persegueix, de que algú està darrere seu, no? I que una mica el que diu, no? Me tambaleo sobre la nieve helada, no? Que és el que li passarà durant el llibre. Per tant, comença, hi ha una protagonista, ens la podem imaginar, com va vestida, per tant sabem que és més o menys l'actualitat, fa fred, per tant és un país on fa fred, no estem a l'Equador, sí? I és un 2 de febrer a les 7:45 del matí. Per tant tenim bastanta informació, però sobretot el que tenim és la relació fonamental, que és el centre de la història, entre la protagonista i aquest altre que no sabem qui és. Molt bé, això és començar per la clau del conflicte, podríem dir. Una altra manera molt interessant de començar i que també segurament només ho podreu fer, o és difícil que ho pugueu fer així d'entrada, sinó que probablement necessitareu escriure una bona part de l'obra per entendre de què va, és començar amb una frase que d'alguna manera resumeixi el que vols dir en tot el llibre o del que vols parlar en el llibre. Tenim exemples boníssims, com pot ser Història de dos ciudades, de Dickens, que si no l'heu llegida us la recomano moltíssim perquè és fantàstica i l'inici és fantàstica. També tenim, per exemple, Anna Karenina, de Tolstoi, també comença així. Comença d'aquesta manera. Todas las familias dichosas se parecen y las desgraciadas lo son cada una a su manera. Aquesta frase, també a Orgull i prejudici, de Jane Austen, també comença així. Aquestes frases que d'alguna manera introdueixen del que vols parlar al llarg de la novel·la. Fixeu-vos que no parla d'un personatge, no t'està situant en l'espai-temps, és una cita que també se situa en el cor de la història. No poden ser molt llargues, aquestes frases. La història de dues ciutats és ben bé un paràgraf, però de seguida comença l'acció, no podeu estar una pàgina sencera divagant sobre el bé i el mal. No, ha de ser una frase, màxim un paràgraf. Però pot ser una manera interessant si realment aprofundiu molt i el que dieu és molt interessant, com és en el cas d'Anna Karenina, per exemple.
Llavors, consells. No us emocioneu a l'inici, ajudeu al lector a situar-se i a entrar en la història, és a dir, no us emocioneu en el sentit de que no us emocioneu fent un inici que sigui molt poètic i fantàstic i que s'us vegi lo bé que sou com a escriptors. Està molt bé, però si sou bons escriptors, el que sabreu és que esteu escrivint per a algú altre que us ha d'entendre. Per tant, ajudeu aquest algú altre a entrar, perquè costa un esforç, entrar en l'imaginari d'un text o d'una obra. Ajudeu-lo. Personatges, espai, temps, patró que s'ha de tancar. Al principi, opcions que teniu, centrar-vos més en el personatge, centrar-vos més en l'espai o el temps, centrar-vos en el cor de la història, una cita o frase que ho resumeixi tot. Sembla fàcil, no? Ara només ens hi hem de posar. Bona sort!